quan no estem en càmera, en els poquets minutets que tenim, intentem contar-nos-ho tot resumit. Parlem en titulars, per a que ens entenguem. Bueno, res, era que vosaltres, si voleu ser protagonistes també de Prop de Tu, teniu que enviar un vídeo gravant-vos en horitzontal, en el mòbil, l'agafeu el mòbil aixina, se graveu i ho envieu a videosriberatv@gmail.com i nosaltres vos traguem. Que estava parlant jo així i tenia molta gana de veritat perquè la vaig conèixer l'altre dia, al estar uns anys fora i vindre ara, és el que té que has de començar de nou en quant als polítics, als alcaldes, alcaldesses, i tinc l'honor i el plaer d'avui entrevistar a Neus Garrigues, que és l'alcaldessa de la Pobla Llarga, i tenia moltes ganes, Neus, perquè a més és una dona molt agradable. Moltes gràcies, Susana. Jo la veritat és que tu sí que te coneixia, perquè recordo que feres alguna cosa en el meu poble, feres algun tipus d'actuació que recorde... Ah, sí, per la Falla Sant Josep. Sí, per la Falla. El musical. Jo soc de la Falla Sant Josep, soc fallera, i te recordava d'haver estat aquest dia veient-te. És veritat, el món és un mocador, Sí. Neus, doncs mira, encara m'agrada més. Neus, anem a parlar un poc de la Pobla Llarga, però en concret ara mateix de la Fira de Nadal i de les activitats que aneu a desenvolupar, que teniu molta feina ara mateix. La veritat és que tot l'any tenim molta feina, però sí. El que ens toca aquesta setmana és organitzar la Fira de Nadal, que és el dissabte, el dia 15, començarà a les 10 del matí, fins les 2 i després posteriorment se tornarà a obrir des de les 4 fins les 8 de la vesprada i al llarg de tot el dia hi haurà actuacions, és a dir, a les 10 serà la inauguració, 10 i mitja els regidors visitaran la fira, hi haurà comerços i hi haurà associacions en els seus estands oferint els seus productes, després hi haurà l'actuació de la batucada, la Unió Musical col·labora i estarà des de les 12 a les 2 a la batucada, que això anima moltíssim. I també tindrem el grup de danses de la Serretella, que farà també diverses actuacions al llarg del dia. Clar, i quan se fan aquest tipus d'activitats, de fires en Nadal, pareix que sigui tot més bonic, o és que jo soc una nadalenca, però pareix que sigui tot més, no? La veritat és que sí, jo soc com tu, m'agrada molt el Nadal i aquest tipus d'actes fa que crec jo que la gent isca molt al carrer, perquè la gent ja té ganes de felicitar els Nadals, de veure la gent, de fer-se un cafenet, d'esmorzar amb els amics i de pas aprofitar, de dinar, vull dir, això fa que la gent isca al carrer, que és el que hi ha al fil que volem a l'Ajuntament. O sigui, nosaltres volem tant potenciar el que és el comerç de la Pobla i les associacions que s'han d'anar a conèixer, com que la gent isca al carrer i visca en la Pobla a gust. Menjar torrons. Efectivament, menjar torrons i altres coses. També no t'he comentat les activitats per la vesprada, després posteriorment a les 4 i mitja per la vesprada hi haurà berenar infantil, que ja sabeu que nosaltres sempre procurem i ens ajuden les associacions a organitzar aquest tipus d'actes i aquest berenar infantil serà oferit per la Cofradia de la Mare de Déu i posteriorment hi haurà també un teatre per als xiquets. Ai, que bé, que xulo, no? Quan veus els xiquets, aquesta innocència que acudixen a veure el teatre i a veure el que és la fira, perquè en la fira ens trobarem els comerços, batucada, com bé has dit, i bueno... Baix al llarg del que és el matí, després per la vesprada està un poc més dedicada als xiquets en el tema del berenar i el tema del teatre, però sí que al llarg de 10 a 2 i de 4 a 8 estaran tots els estants tant dels comerços de la Pobla que han volgut exposar allí com de les diverses associacions. I després també està el teatre, no? Que la Pobla Llarga és molt de teatre i feu moltes activitats de teatre i me dies l'altre dia, està triomfant La dona de negre. És veritat. Tinguérem el passat dia 30 La dona de negre, que és una obra que justament ens anunciaren els propis actors que era l'última vegada que s'escenificava. Ha sigut una obra molt guardonada durant el millor actor, Premi de Mislata, i la veritat és que estem contents perquè hem fet una primera fase de reforma en el Saló de la Casa de la Cultura, on normalment fem el teatre, fem dos tipus de teatre. Un en hivern, que aprofitem allí el que és la Casa de la Cultura, i després durant el mes de juliol sí que fem el que és la guarderia en aquests moments, l'escoleta pública, que abans
era el castell de Pere Esplugues, també aprofitem i fem teatre d'estiu allí en aquesta zona que està molt bé perquè s'està fresquet. I com te deia, ha sigut l'última actuació, després ja es queda el que és el Grinch i ja passarem a l'any següent. El teatre l'hem fet durant tots els anys, sempre procurem que sigui l'últim divendres de mes i fem un poc culturalitzar la Pobla i fer moltes activitats culturals que quan entrarem nosaltres la veritat que culturalment estava morta la Pobla. I crec que en fet ja començarem amb poca gent anant al teatre i a poc s'està fent com un costum l'últim divendres de mes acudir al teatre cada vegada més pobletans a veure les obres de teatre. A més està molt bé que el teatre acudisca a la teua població, perquè moltes vegades dius què faig avui, on vaig, no tinc ganes d'agafar el cotxe, i si n'hi ha teatre i t'agrada, perquè jo crec que els valencians som gent que ens agrada molt el que és la cultura, el que és el teatre, etc., la música, que en la Pobla Llarga teniu molts músics i molts bons, etc., i és una gran opció. Efectivament, el que estem intentant és que sense agafar el cotxe fer activitats en la Pobla per a que la gent disfrute del seu poble sense tindre que eixir i ja siga com un costum, perquè al final el que tenim que intentar és que la gent se prenga com a costum fer les activitats culturals i siga una cosa més dins de la seva vida quotidiana. I per a estos Nadals, Neus, què més tenim a la Pobla Llarga? Perquè, clar, comença ja la Nochebuena, ve el Nadal, està el Dia dels Innocents per ahir... Sempre intentem fer alguna innocentada graciosa, encara que sigui en el Facebook de l'Ajuntament. El que passa és que sempre la pillen ràpidament, la innocentada. Continuarem fent les diverses activitats, estem en aquests moments també en el tema de la Casa de la Joventut, estem fent unes xocotetes reformes, se va fer una ludoteca per a que aquest edifici que fins ara la veritat ha estat poc aprofitat per als joves, perquè al final és Casa de la Joventut però els joves l'hem aprofitat poc, anem a el que és de cara a Nadal i de cara al pròxim any fent moltíssimes activitats en aquesta Casa de la Joventut per a que els joves que no tinguin que estar en el carrer puguen tindre un lloc on anar a reunir-se, jugar, hem comprat un futbolí, hem comprat també un ping-pong, com te deia ja la ludoteca... No vos falta detall, eh? No ens falta detall. La veritat que jo sempre dic que el meu equip de govern treballa molt per a millorar dia a dia la Pobla, perquè cada dia hi hagi més activitats i més coses que fer, perquè la gent no es quedi en casa, que la gent isca i tinga una oferta que fer. La veritat és que és molt important això. En una població, quants habitants sou ara en la Pobla Llarga? Som 4.500 i pico. Va creixent, i està molt bé. Sí. Quantes activitats per a un poble que es considera menut? Sí, la veritat és que tenim, de fet, mensualment traguem el que és l'agenda per a que la gent veja de totes les activitats que se van fent a diari i les puga tenir en anticipació, perquè moltes vegades, clar, estem tots tan ocupats que tenim que tindre una agenda ja programada de cara al que el volem fer i que no se solapen les activitats. He de dir que teniu també una molt bona relacions públiques en la Pobla Llarga, que és Aurora. Sí. Encara n'hi ha alguna cosa ja m'ho està enviant. Tal. De fet, vull dir, la xica aquesta que se n'acaba d'anar a l'escriptora, pa Susana, entrevista, no sé què. Ho passa tot, teniu una molt bona relacions públiques. No se queda res per passar d'activitats. Susana, tal dia n'hi ha de sol en la Pobla Llarga, per si vols cobrir-ho. Susana, Aurora... Aurora, és que no me'n recordo del cognom, l'esteticista. Aurora Jiménez, sí, estava pensant... La xiqueta va ser fallera major infantil, passant l'altre de la teva falla. Sí, efectivament. Estava pensant en Aurora Jiménez, però jo dic, per si a cas, no és la correcta, sí, efectivament. Aurora és molt activa en el Facebook i sempre que fem alguna cosa sempre compartim i li ho agraïm molt perquè al final si fas les coses i no s'arriba a la gent i no s'entera és difícil que la gent acudisca i tinga èxit. És veritat. No sé si vols añadir alguna cosa més, Neus, si pressupostos del 2019 els teniu aprovats... No, el dijous passen a comissió, nosaltres normalment tinguem el segon dijous de mes el que són les comissions informatives i l'últim dijous de mes el que és el ple.
De moment encara estem preparant-los, ultimant-los, perquè n'hi ha moltes coses que fer i n'hi ha molts temes que tractar i sempre intentem que els pressupostos siguin el més reals a el que anem a fer. Al cap i al fi, el pressupost és la política que vol fer un govern al llarg de l'any. Entonces sempre intentem quadrar-los i així tot sempre arriba un moment de l'any que tens que fer alguna modificació, però treballem molt per a que siguin realitat i siguin el que nosaltres volem fer al llarg del 2019. Estàvem dient que sí, que durant tot l'any n'hi ha moltíssima feina, però és que és veritat, com ve esta època, que si els pressupostos, que si això, que si mirar-ho tot bé, que si se duplica, no? La feina se duplica. Que arriba el dia 31 i dius, i acabar. Com tu dius, realment és moltíssima feina diària. Jo moltes vegades arribo a l'Ajuntament i vaig camí a l'Ajuntament o el dia anterior m'he fet un planning de treball, vull fer això, vull fer allò, i al final acaben anant a les 3 de la vesprada de matí a dinar i res del que volia fer he fet perquè han hagut una muntona d'urgències i coses que, i el que comentàvem l'altre dia també els meus companys de govern i jo, és que tenim les urgències i la importància. Llavors tenim que estar sempre allà a veure què és el més urgent, què és el més important. I sí, com dius tu, tot l'any hi ha moltíssima feina, però ara fins al 31 de desembre, sí, perquè vols ultimar moltíssimes coses per a que el 31 de desembre es quede finalitzat i ja no se te'n vaig al pressupost del 2019 i n'hi ha molta feina per a tancar el que és el pressupost del 2019. Sí, de normal tenim feina, fins al 31 de desembre tindrem molta més feina de la normal, però bueno, jo sempre dic que la feina que se fa en il·lusió i ganes va així. Jo per acabar m'agradaria destacar una cosa que m'agrada moltíssim que fareu, que és que la gent del poble participe en els pressupostos, en el que ells creuen que hauria d'invertir-se en. Sí, la veritat és que sí, perquè moltes vegades el que ens passa als polítics i junt a la gent del poble és que a vegades tu penses que estàs fent una cosa que agrada al poble i després te trobes en que no, que potser el poble el que necessita són unes altres coses. I per tant ja en els pressupostos del 2018 ja decidirem deixar una quantitat per a fer les votacions, primer que hi haguera unes idees, a partir d'ahir ja se van intentar les idees que eren paregudes agrupar i després va haver una votació i d'aquesta votació van eixir els projectes que és els que estem duent ara a terme, perquè ja sabem que primer estan els projectes i després costa moltes vegades fer el projecte, més en la nova llei de contractació, en la qual és molt més farragosa la documentació que tenim que preparar ara que abans. I ara per al 2019 ja estem traguent-los, de fet la gent ja està votant i ja a la resta de grups polítics el dijous en la comissió ja farem la primera presentació dels projectes que ja s'han presentat i nosaltres també cada cert temps anem en tota la web, aquestes són les idees que per al 2019 comença la gent. Per tant, ja anem a treballar, anem a agrupar aquestes idees, després les traurem a votació i les més votades, fins a 50.000 euros que tenen de pressupost, seran les que s'aniran fent per al 2019. Moltíssimes gràcies, alcaldessa. No sé si vol añadir alguna cosa més. Jo simplement donar-te les gràcies a tu, Susana, per convidar-me i convidar a tota la gent de la Pobla també i a la resta de veïns de la nostra comarca per a que vinguin el dissabte, dia 15, a veure la nostra tercera fira de Nadal i a gaudir en companyia nostra. Moltes gràcies i espero que sí, però si no ens veiem, bon Nadal. Gràcies igualment. Moltes gràcies, de veres. Ha sigut un plaer. I després de parlar amb l'alcaldessa és moment d'anar uns minutets a Publi i tornem de seguida en moltes més coses així en prop de tu, que recorda que tu també eres el protagonista, que te pots gravar i que pots enviar-ho a videosriberatv@gmail.com. Et mostrem la clau. L'oficina d'Alzira d'atenció al ciutadà on informar-se i tramitar tota classe de gestions administratives. A hores d'ara és un reflexe de modernitat, facilitant les gestions als ciutadans i ciutadanes, evitant viatges innecessaris a diferents departaments i podent gestionar-ho tot des de la clau. Registre electrònic, certificats de firma digital, informació cadastral, documentació i registre d'entrada de gestions amb altres administracions públiques i certificats de pagament de tributs amb l'Ajuntament d'Alzira. La clau al carrer Rambla, obert de 9 a 14 hores. Dimarts i dimecres obert ininterrompudament fins les 18 hores. Evita les cues amb citaprèvia.alzira.es. Regidoria de Modernització i Participació Ciutadana. Ajuntament d'Alzira.
La Diputació de València i la Generalitat Valenciana han creat el Fons Valencià de Cooperació Municipal amb una dotació total de 41,2 milions d'euros, una reivindicació històrica del municipalisme valencià que ara serà una realitat. Com es repartirà? Els diners es repartiran segons el nombre d'habitants i la riquesa de cada municipi. Quin objectiu té? El fons naix amb l'objectiu d'augmentar l'autonomia financera dels municipis per tal de millorar la qualitat de vida dels seus veïns i veïnes. A què podran destinar els ajuntaments els diners? A tot allò que consideren més prioritari, siga despesa corrent o inversió. Fons Valencià de Cooperació Municipal. Més autonomia per als municipis, més qualitat de vida per a totes i tots. Diputació de València. Generalitat Valenciana. La Diputació de València ha constituït la xarxa de municipis protegits contra la violència de gènere. L'objectiu és treballar en un espai de coordinació amb els municipis que els permeta millorar la prevenció, detecció i erradicació de qualsevol forma de violència contra les dones. Diputació de València, en lluita contra la violència masclista. En la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública sabem que darrere de cada xifra hi ha una persona. Per això hem augmentat el nostre parc de vehicles sanitaris. Perquè les xifres són importants quan ajuden a les persones. Generalitat Valenciana, tots a una veu. Encara no has trobat el que busques? Mi Hogar i Mercahogar en Alzira posen al teu abast més de 30.000 articles de bazar. En cada campanya afegim nous productes. Mi Hogar en Avinguda Dignitat Humana 3 i Mercahogar en Avinguda Mediterrània 16 d'Alzira. Recorda, ahorra temps i diners en la teua compra. Coneixes l'ortopèdia Adapta? Estem a l'Alcúdia. Som tècnics en ortoprotèsica. T'assessorem i adaptem el producte a les teues necessitats. Tenim taller de fabricació pròpia i comptem amb gabinets especialitzats, un d'ells exclusiu per a peces de compressió i pròtesis mamàries. Visita'ns i coneix de primera mà l'àmplia exposició de productes amb secció especial de calçat i plantilles. Atenem qualsevol classe de recepta mèdica. Adapta, un nou temps per a l'ortopèdia. El descans és essencial per a la nostra salut i a la botiga Blai Confort li oferim una gran varietat de productes fabricats a Espanya, de qualitat i a bon preu. Som especialistes en descans, la millor elecció per al teu benestar. Blai Confort. Ens trobaràs a Alzira, al carrer Faustino Blasco. La Diputació de València i la Generalitat Valenciana han creat el Fons Valencià de Cooperació Municipal amb una dotació total de 41,2 milions d'euros, una reivindicació històrica del municipalisme valencià que ara serà una realitat. Com es repartirà? Els diners es repartiran segons el nombre d'habitants i la riquesa de cada municipi. Quin objectiu té? El fons naix amb l'objectiu d'augmentar l'autonomia financera dels municipis per tal de millorar la qualitat de vida dels seus veïns i veïnes. A què podran destinar els ajuntaments els diners? A tot allò que consideren més prioritari, siga despesa corrent o inversió. Fons Valencià de Cooperació Municipal. Més autonomia per als municipis, més qualitat de vida per a totes i tots. Diputació de València. Generalitat Valenciana. És temps de Nadal, és temps de fira. Per als grans i per als menuts, la Fira d'Alzira és pura diversió. Una de les millors de la Comunitat Valenciana, amb més de 50 atraccions i casetes, repartides en 20.000 metres quadrats al recinte firal d'Alzira. Atraccions per als menuts, atraccions per als adults, per a tots casetes amb menjar. A què esperes per a passar-ho bé? Els dies 14 i 21 de desembre i 4, 11, 12 i 13 de gener, totes les atraccions tindran un 2x1. Ja ha plegat, ja està així, la Gran Fira d'Alzira. La Diputació de València i la Generalitat Valenciana han creat el Fons Valencià de Cooperació Municipal amb una dotació total de 41,2 milions d'euros, una reivindicació històrica del municipalisme valencià que ara serà una realitat. Com es repartirà? Els diners es repartiran segons el nombre d'habitants i la riquesa de cada municipi. Quin objectiu té? El fons naix amb l'objectiu d'augmentar l'autonomia financera dels municipis per tal de millorar la qualitat de vida dels seus veïns i veïnes. A què podran destinar els ajuntaments els diners? A tot allò que consideren més prioritari, siga despesa corrent o inversió. Fons Valencià de Cooperació Municipal. Més autonomia per als municipis, més qualitat de vida per a totes i tots. Diputació de València. Generalitat Valenciana.
Beure aigua de l'Aixeta t'aporta molts beneficis. Avui, l'aigua d'Alzira és la més saludable de la història i amb menys nitrats enregistrats fins al moment, gràcies al 80% d'entrada d'aigua de la potabilitzadora junt al 20% d'aigua dels dipòsits municipals. I amb unes recomanacions li trauràs molt de profit. Ompli la botella de cristall amb aigua de l'Aixeta i deixa-la oberta perquè el clor s'evapore. Si la poses al frigorífic, tindrà millor gust, tant com l'aigua embotellada. Una família de 4 membres gasta aproximadament uns 800 euros a l'any comprant aigua embotellada. Si beus aigua de l'Aixeta, tan sols gastaràs 6 euros i ajudaràs a reduir els residus plàstics. La xarxa pública d'aigua potable, subministrada per la concessió municipal, és segura i està garantida sanitàriament. Aguas de València i Regidoria de Serveis Públics. Ajuntament d'Alzira. El descans és essencial per a la nostra salut i a la botiga Blai Confort li oferim una gran varietat de productes fabricats a Espanya, de qualitat i a bon preu. Som especialistes en descans, la millor elecció per al teu benestar. Blai Confort. Ens trobaràs a Alzira, al carrer Faustino Blasco. Estimat Pare Noel, aquest any no vaig a demanar-te la Wii ni la PlayStation. Vull demanar-te que la gent del meu poble recicle, perquè en Nadal tots comprem més, mengem més i embrutem més. Per això jo recicle sempre, posant el paper i el cartó al contenidor blau, els envasos al de color groc, el vidre al verd i la matèria orgànica al contenidor marró. Desitge que aquestes festes de Nadal la meva ciutat estiga neta. Que els meus veïns i veïnes siguin conscients que el carrer també és casa nostra. Desitge que entre tots cuidem el nostre entorn, perquè així també cuidem del medi ambient i del planeta. Res més, des d'Alzira vos desitge bon Nadal. Jo recicle. Regidoria de Serveis Públics, Ajuntament d'Alzira. Moment ara de parlar d'esport, de futbol, i tinc així a Vicent Cucarella, que avui ve acompanyat, perquè avui me porta a Eduardo Revert, president de la Federació Valenciana de Futbol en Alberic. Què tal, com esteu? Hola, Susana, bon dia. Bon dia, Susana. Quanta feina vos està donant este any l'esport en quant a destitucions, etcètera? Sí, l'esport ja comentàrem en l'últim programa de que quan ve esta època de l'otoño, que és con la caiguda del pàmpol, pues cauen els entrenadors, perquè els equipos se fan unes idees, se marquen uns objectius a primer de temporada, reals o no reals, però se marquen aquests objectius. I si l'equip d'aquest club no està complint els objectius a entendre de la directiva, però lo normal és carregar-se l'entrenador, perquè no van a tirar a 20 jugadors o a 15 jugadors, i ara cauen. Mira, esta setmana passada ha caigut l'entrenador del Villarreal, ha caigut Calleja i han fitxat a García Plaza. El del Castelló, també un equip que ha ascendit enguany a segona divisió B i que esperaven que enguany el Castelló fera mèrits per pujar a segona divisió A i, sin embargo, està en zona de descens. És el tercer entrenador, caigut David Gutiérrez i han fitxat a Òscar Cano. I, bueno, l'Alzira ja saps que destituïren a Fernando Gómez Colomer, que està ara a Pau Quesada, i així la majoria de clubs. Faena per nosaltres i per la federació suposo que també. Normal, o sigui, són èpoques en què primerament comencem la temporada, començant els calendaris, organitzant els grups i tot això, i quan comença el mes d'octubre ja ho tinguem tot en marxa. Ens siguen poreixent els problemes, perquè una cosa com és el futbol que està viva té que tindre problemes, o sigui, no seria el futbol. El futbol naix d'aquest moviment de jugadors, pares, entrenadors. Tot això ho porta al món del futbol i per això estem ahí ara en l'època, diríem, candent. I el que diu Vicent, quan un equip comença i als 2 mesos veu que no aconsegueix els objectius, ja es posen nerviosos. Què fem? Solució, que es carreguen l'entrenador
i entonces buscar els altres. Tenen que buscar un altre incentiu. Acertats o errats, doncs de vegades ho acerten i de vegades no ho acerten, però és així. Bueno, però això és... Vosaltres ho digueu a l'esport. Sí, és l'esport. És que està viu. Si no estiguera viu, no seria. Exacte, qui no arriesga no té, no? Clar. Abans de tot això està Eduardo Robert, Juan, avui has dit nosaltres, perquè precisament, com dius, és el delegat de la Federació Valenciana en la delegació que té Talbric, que abarca un fum de comarques, no? La Safor, la Costera, la Ribera, la Canal, la Vall d'Albaida... Hasta la Vall de Cofrents, o sigui que des d'allò mos abaixen, o sigui que fem tots els anys aquesta gala de l'esport que fem en la primera setmana del mes de juny, que és quan ja han acabat, dirien, les competicions, entonces tinguem que premiar a la gent que està col·laborant i està treballant durant tota la temporada. I allí premiem des de jugadors, els àrbits, els directius, la premsa, les institucions, o sigui, tots aquells que consideren que han fet alguna cosa o han demostrat que aposten per al futbol, el premiem en aquesta gala. I, de fet, l'any passat eren quasi 600, Vicent, si no recordo. 600 persones. 600 persones, una nit, que a tots els que se'ns per ahir diuen que la gala és un exemple de germanor, perquè se veu la gent, se coneixen, parlen, per ells és molt bonic el dia. I el que ve de fora a veure-ho se fa creus, perquè allà on fan gales de l'esport es dediquen, donen els premis i ja està, no, així fem el sopar, parlen, estan 3 hores que se diuen moltes coses i s'arreglen contractes, i s'arreglen fitxajes, perquè, clar, quan hi ha jugadors, quan hi ha entrenadors, quan hi ha directius, ja estan manejant-se el de la temporada següent. Per nosaltres és molt bonic. Això començàrem fa 21 anys. 21 anys ja, eh? 21 anys de la gala i començàvem fent-la en diverses comarques. La idea era fer-la en aquesta comarca enguany, l'any que ve a l'altra comarca, però clar, hem arribat a un extrem de tanta quantitat de gent que no mos caben. O sigui, no n'hi ha gales, no n'hi ha sales que tinguin la disponibilitat de la sala Rex que anem, que tinguin la sort que mos caben ahí. Fausto mos diu, hasta 1.000 puguem posar-ne. Seria una barbaritat, però de veres és que cada any... Bueno, però augmentant, eh? No, cada any són 50, 60 més. De fet, ja t'he dit, si l'any passat eren 550, enguany han sigut 600, i així anem. Molt bé. Ja, efectivament. Pues la sala Rex Natura ja fa últimament. I la gala ja són 21, s'ha començat fent-la en Alcira, després s'ha passat a Sumar Càrcel, s'ha fet en Enguera, s'ha fet en Tavernes, s'ha fet a la Llosa, s'ha fet en Xàtiva, però últimament, per el que diu ell, per lloc i per centralitzar un poc, està fent-se últimament així en la sala Rex Natura i Fausto se porta estupendament en ell. Una altra de les coses en la que la federació ara se veu involucrar és en el futbol base, perquè ara ja n'hi ha fins futbol de querubins, de xiquets de 5 anys. És veritat. Sí, això... Ja com somriu Cucara, ja com està el net, que té 5 anyets. Bueno, els querubins la veritat és que no pertanyen a la federació. O sigui, ahir nosaltres la federació l'únic que fa és enviar els àrbits, i molts demanen àrbits per a que vagin a arbitrar, però des de la federació considerem que encara és una edat massa prematura per a xiquets, perquè són xiquets que estan en edat de creixement, els ossos tenen formació, i considerem que encara és pronte, encara que 4, 5 i 6 dirien, doncs és el mateix. Bé, nosaltres encara considerem que és un poquet tendre, però la veritat és que des de 6 anyets en amunt estan en molts partits i diversos conflictes, jo no diria molts, però estan en conflictes que marquen un poc, és la gota que dius, això no està bé, no puguem tindre aquestes batalles campals en el camp. Exacte. Ell no referia pares, fills, abuelos. Ja no són els xiquets. Xiquets peguen la patada, però es disculpen tal, però és que fora del camp n'hi ha una espècie, diríem, de rivalitat. No, la rivalitat jo la consideraria bona si fos rivalitat, però és que això no és rivalitat. Això jo penso que vota això, insults, agressions, això crec que no és rivalitat. O sigui, la gent de fora deu saber que els que estan jugant són els xiquets, hi ha que deixar-los que juguen, hi ha que deixar-los que disfruten i no posar-los pressió, perquè si tu es poses pressió de fora, els xiquets, aquesta pressió l'agarren dins i és pitjor. I clar, estem preocupats i de fet el comitè deportiu que tinguem en la Federació en València estem estudiant, tinguem que estudiar certes mesures perquè això per almenys s'elimini. És que estem estudiant i vegem aquestes golejades que fan d'un equip a un altre, això per què és? Pensàvem que era perquè
perquè n'hi havia diferència, perquè les categories estan abraçades per 2 anys, el de 6 i el de 7 anys. Bé, doncs, com anaven junts, pensaven que, clar, si un equip té més de 7 anys que de 6, doncs implicava que desnivellava el partit. A aquesta edat el físic se nota molt. Clar, moltíssim. Entonces, ja portem 2 anys que diguem una mesura, doncs anem a posar tots els xiquets de 6 anys, fan grupos de 6 anys i juguen contra els xiquets de 6 anys. Els de 7, el mateix, ja han separat. En això hem aconseguit que n'hi hagi, però sempre n'hi ha un xiquet que té 6 anys, igual que l'altre, però se'n va un poc més. És més gran o és de gener. Però bueno, hem aconseguit que aquestes goles ja estan abultades se disminuïsquen. Però així de tot, encara ens preocupa quan apareix, perquè, clar, quan un xiquet se'n va a casa i diu m'han fet 20 gols esta setmana, me n'han fet 10, me n'han fet 12, i al final diu, doncs no vaig, i entonces això ens preocupa i el que volem és veure de quina forma. I estudiarem mesures, estem estudiant-les i estem pensant ja, com podria ser el canviar el reglament perquè quan tu passes de 5 gols ja te penalitzem, ja no te penalitzem en llevar-te o en donar-te un, sinó que dir, si estàs jugant en 5, en 6, doncs llevarem un a tu i el posarem a l'altre. O sigui, mesures que es tenen que estudiar... Però això no és desmotivar al que fa gols? No, és que pensem que aquesta motivació de gols està un poquet... Els pares han arribat a l'extrem que li exigeixen al xiquet que faça gols. És que això no és bo. un pare a un xiquet de 5 anys, ho sé, perquè el meu net de 5 anys està jugant ja en els querubins els partits estos, i 6 i 7 anys n'hi ha pare que porta el xiquet perquè se divertisca, perquè juga a futbol, perquè disfrute. Però n'hi ha pare que porta el xiquet perquè competisca, perquè sigui dur, perquè vagi... Perquè vol complir el seu somni a través del fill. Exacte. Tu imagina que el pare que el xiquet li marca gols perquè té una habilitat, perquè n'hi ha xiquets que la trauen, i aquesta habilitat fa que en un partit faci un gol, 2 gols, 3 gols. Doncs el pare està darrere i diu, no la passes, fes-lo el gol. Això pensem que no és gens bo, ni pel xiquet ni pel futbol. Jo tenia un company... Sí, deuen anar a disfrutar. Jo tenia un company allí en Onda Cero on estava David Alonso, del Transistor, de l'equip del Transistor, que el fill crec que té ara 13 anys i l'ha fitxat ara el Real Madrid. Però ell sempre m'ho comentava, ell sempre me deia, mira, Susana, és que jo, o sigui, ell deia que el fill era vergonyós i tal, però és que jo sols vull que el meu fill disfrute. Des que ell juga al futbol, sols vull... També és de veres que David sap molt bé com funciona tot el del futbol, perquè porta molts anys en el Transistor i estan ahí, però ell diu, és que jo només vull que disfrute, jo vull que el xiquet gaudisca de l'esport i que va a més, doncs mira, millor per mi, damunt juga ara en el Real Madrid, que és el meu equip, el meu no, el de David, doncs estupendo, però jo sols vull que ell gaudisca. És que devia ser que gaudisca, ja està, res més. Que guanya, estupendo, que no guanya, doncs a l'altre. S'ha divertit i ja hem complit l'objectiu. I això és l'objectiu que deuen tindre en els xiquets. És disfrutar del dia del dissabte o del diumenge, que disfruten i que se'n vagin a casa. Però quan el xiquet veu que fora estan barallant-se, doncs això el xiquet no està fent ningú bé, ni està formant-lo, perquè un dels objectius d'aquests xiquets era formar-los en valors, formar-los en la solidaritat, formar-los en la convivència. Tot això, si fora està veient que no és possible perquè els pares estan barallant-se, això no, deguem erradicar-ho. Una altra cosa que està en molt d'auge, avui precisament venia en el diari AS un gran reportatge dels previs AS que ha donat esta setmana el diari AS i han d'estar l'any allí, i tots els previs han recaigut en dones. En dones. El futbol femení està en superauge. És que el futbol femení està en superauge. O sigui, imagina't que nosaltres, així, en la Comunitat Valenciana, avui tindrem ja al voltant de 7 o 8.000 fitxes, quan fa 3 anys això era impensable. És una tasca a llarg plaç, però que estem treballant per aconseguir que vagin fent-se equips, perquè quan més equips tinguem de xiquetes, entonces serà més fàcil la competició. El problema que teníem fins ara és que n'hi ha tan pocs equips que fer una competició al llarg de tota la comunitat és tan llarga que els pares es venia mal, fer-te 200 quilòmetres per jugar un partit de futbol i tornar. Si tot això aconseguim que vagin fent-se, que de fet estan fent-se ja més equips de futbol base, enguany han aparegut diversos grups ja. El Alzira, per exemple, és de 4 equips femenins. Això està reportant que dins de poc puguem tindre lligues més propes i entonces ja n'hi haurà més competició. I de fet, és que jo quan veig, ho dic moltes vegades, però quan vaig veure el Mundial
crec que va ser el Mundial dels Estats Units, en l'ambient que hi havia i com jugaven les xiques, vaig disfrutar, dic, si és que no n'hi ha diferència entre un partit de xiques i un partit de xics. I clar, és que n'hi ha països que tenen moltes xiques jugant. Alemanya, per exemple, tindrà 500.000 fitxes de xiques. Dinamarca... Espanya queda campiona del món. Espanya queda campiona del món i no en tinguen tantes, però tot això què farà? Per primera vegada, però ja està. Sí, farà que arribarem un dia a estar en eixa élite. O sigui que l'auge del futbol femení està ahí i és imparable. O sigui que des de la federació se fan les campionats d'Espanya de futbol femení, que s'enjunten les territorials i juguen els campionats d'Espanya. Tot això fa que la selecció espanyola tinga més cantera per a triar. I, de fet, mira el que han passat, ja es comencen a veure els resultats. Eduard, Rebert, perdona, que ja tenim que acabar, que ja no ens queda temps. És una coseta també, per a puntualitzar. Ja que estem parlant del futbol femení, este mes passat va haver eleccions a la Federació Valenciana de Futbol, ha sigut un nou president, Salvador Gomar, i tinc que com a gran anècdota és la primera vegada que té 7 dones en la directiva de la Federació Valenciana de Futbol. 7. Doncs jo encara vaig a dir-te una cosa, perquè vull remarcar que la importància, no hi ha que donar-li aquesta importància, això tinguem que tindre com a natural. Crec que el dia que aconseguim tindre a les dones dins de les directives d'una forma natural no serà ningú mèrit. El mèrit és que Salva és un gran defensor del futbol femení i anem a apostar molt per ell. Pues jo que m'alegre. Moltíssimes gràcies, gràcies als dos per la tasca tan important que feu. I res, Eduardo, Rebert, ha sigut un autèntic plaer. I Cucarella, pues seguim, veig-nos per la casa. Molt bé. Moltes gràcies. Gràcies, Susana. Gràcies. A tu. Pues, després de parlar de futbol i tindré a dos grans professionals que saben molt bé, és moment d'anar a veure un dels nostres reportatges d'ací de la casa de València Televisió, Horta Televisió i Ribera Televisió. En el marc de la celebració de la Fira de Santa Llúcia a Castelló, al voltant de 30 associacions han eixit al carrer per tal de donar-se a conèixer en una nova edició de la Fira d'Entitats. La Fira d'Identitats té l'objectiu de treure totes les associacions que si no ho desitgen, en treure al carrer la seva feina que han fet al llarg de l'any. Si alguna gent vol col·laborar, pot apuntar-se i, en fi, és treure tot el teixit de l'associatiu al carrer. Així l'associació és el cor, el motor del poble, sense cap dubte. Sense ells no farien res. I a més veig que el poble està volcat perquè està pleníssim, no? Sí, sí. La gent avui és un dia dels més importants que té al llarg de l'any dels seus actes, en el que col·laboren tots, participa en totes les associacions, en la compra de loteria o en la compra de lo que fan, de detallets, apuntar-se a l'associació en concret que més li vulgui col·laborar. Vull dir, i més en el dia que fa avui, que tinguem un dia estupendo, doncs la veritat és que és dels millors dies, a banda tenen falles i moros, podríem dir que aquest dia és el que més és la gent del poble al carrer. Les associacions que han participat són de diferents àmbits, culturals, esportives, solidàries, festives, educatives. Tots s'han donat a conèixer a la Fira d'Entitats. I nosaltres, com a agrupació del poble, el que estem fent, en principi, és donar-li gràcies a la gent que està comprant en el poble d'ací de Castelló. Nosaltres estem oferint un poquet d'unes coques que han portat, una rifa d'un pernil, i la filosofia de nosaltres és això, agrair avui a que la gent estiga comprant o que compre en el poble d'ací de Castelló, que és lo important per nosaltres, com a agrupació de comercials que siguem. El fet que se facin tipus de fires com esta dona un incentiu al resto de comercials, veritat? Esta fira, en principi, és un poquet de donar-se a conèixer cada entitat què és el que fa. Nosaltres, la gent ja ens coneix perquè al llarg de l'any fem un parell de campanyes en estiu, en hivern, i entonces nosaltres el que reivindiquem era això, que la gent intente comprar més en el poble perquè nosaltres estem donant feina a molta gent també i és una cosa que si es perd no té sentit. N'hi ha que afavorir o n'hi ha que fomentar el que la gent estiga comprant així en el poble. Nosaltres reivindiquem això i més que res donem les gràcies. Vull donar les gràcies per comprar en el poble. Avui venguem rifades festeros, loteria de Nadal i del Niño i també tinguem cerveseta i tapa a €1,50. També tinguem metgeros i productes que la gent del poble o d'alrededors
poden aconseguir així en la nostra paradeta. En els aguardem per festes, en les festes de Castelló, que tots esteu convidats i que vingueu així a disfrutar, que tots tingueu hueco. ¡Viva els festeros! Vendre el que han fet, que ho fem entre totes, pulseretes, hi ha uns bolis que són en una floreta, i això, i regalar alguna coseta, que la gent mos veja. I fer propaganda de que el dimarts ve una unitat mòbil per a una revisió de pell. Hem fet primer una exhibició de karate, en cates, en kumite, i hem fet algun trencament, i a més hem exposat els trofeus que els xiquets van guanyant en les seues competicions, i un poc un vídeo on els han explicat com funciona la tècnica del karate. És un bon moment per a poder donar-nos a conèixer, perquè n'hi ha alguns esports, com és el karate, que està un poc deixat de costat i molta gent no sap com funciona, i la veritat que s'ha costat molta gent, s'ha interessat i pareix que ara li han perdut un poquet la por que tenien al karate, el veuen com un esport distint. En l'associació el que volem és controlar les colònies urbanes, felines, volem esterilitzar els gats i després, perquè no n'hi hagi tanta població abandonada i que paren els abandonos, i després el que volem és escadells, trobar famílies d'acollida i després en adopció. Hem fet un stand en el que per un donatiu t'emportes un dolcet o un xupito de mistela, després tenim cosetes fetes a mà i el sorteig de rifa d'unes cistelles solidàries. I tinguem un projecte en mans que la banda se'n va a Corea a un festival de banda internacional on participarà en un certamen de bandes d'allí, en Jeju, en la isla d'allí de Corea del Sur, i s'aniran en agost del 2019. Estem fent una sèrie de concerts i d'assemblees i tal, per a presentar el viatge per a que la gent el promocioni i tal del poble i ens ajuda un poquet a anar allí a presentar la nostra banda. Impulsar un poquet a la banda que faci més viatges i se presenti fora d'ací d'Espanya. Una iniciativa que cada any és més participativa. A part que la Fira de Santa Lluça ja tinguen quasi 300 anys, més de 300 d'antiguitat, el que se trata és un poquet de mostrar cada associació el que aporta al poble i en teoria ens fan una mostra de tot allò que tenen, també aprofiten per vendre un poquet de coques, de loteria i de coses d'estes, i està molt bé. La gent participa molt, és una festa que està molt oberta i molt participativa, i nosaltres, molt bé, molt contents. Sempre que ho dic, això és el que dona cor al poble. Al voltant de quantes associacions més o menys n'hi ha a Seguí? Així avui no n'hi ha moltes. En el poble n'hi ha aproximadament unes 44. I totes prou actives, fan un muntó de coses. Així poden haver-ne avui una vintena. Entre uns i altres una vintena. Diguem que és una xicoteta representació de tot el comerç que pugui haver i de les associacions en general, no? Sí, tinguem des de l'associació de comerciants, que estan fent una rifa gratuïta d'un pernil, la Lira, l'Associació Espanyola contra el Càncer, la Junta Local Fallera, que representa totes les falles, i alguna que altra comparsa, també hi ha l'associació Respir, el Severi Torres en el grup Trobada, que fa alguna actuació. En fi, molt bé. Crec que una associació d'Angelina Jolie també, de dones, i alguna cosa més que ara no me'n recordo, però molt bé. I des de que feu este tipus de fires, noteu un avanç en el comerç, en la gent que ve també a l'hora de vendre, a l'hora d'arrimar-se a les associacions? No, jo no crec que vinga més gent a comprar per tot això. Sí que és veritat que n'hi ha un poc més de consciència de poble, que és el que promou esta fira d'associacions, és un poc donar a conèixer el que fem en el poble, perquè n'hi ha gent que potser no sap que tenim una associació de fibromiàlgia, que estan malalts d'aquesta malaltia, o alguna altra associació que també, d'alguna manera, fem saber al poble tot el que tenim, tot el que va fent-se al llarg de l'any. I és important, molt important. Veïns i visitants d'altres localitats han gaudit un any més de la Fira d'Entitats a Castelló.
Continuem ara i ara anem en una de les meves passions, perquè a mi m'encanta, no maquillar jo, o sigui, maquillar-me a mi mateixa, això sí, no? I veure com se maquilla, veure els vídeos de YouTube, mirant els vídeos de YouTube i per Instagram, ens trobem, que segur que la conegueu, a Tania Pallarès, que és una extraordinària i gran professional maquilladora i que ens va donar uns consells, sobretot com tindre la pell ara a l'hivern, com cuidar-nos la pell. Què tal, Tania? Molt bé, moltes gràcies per convidar-me. És un honor, perquè a més em fascina. M'ho va dir la meva companyera Begoña, que ella va anar una vegada a maquillar-se i em va dir: mira esta xica que ve maquilla, me va ensenyar i dic, jo n'hi ha que portar-la al programa. Moltes gràcies. Conta'm-nos un poquet, no sé si vols que comencem per com cuidar-nos la pell ara en hivern. Pues sí, la veritat és que el més important per a lluir un bon maquillatge, la base de tot és cuidar-nos la pell, perquè pots ficar-te la base més cara del món, però si la teva pell no està cuidada, olvida que aquesta base no te va quedar bé. Entonces, lo primer que tenim que fer és tindre una rutina de dia i una rutina de nit. Sobretot, ser constants en la rutina de nit. El més important és netejar-nos bé la cara per a llevar totes les impureses. Podem gastar, per exemple, un sabó que a part ens hidrata. No tots els sabons ens deshidraten la pell, n'hi ha excepcions, poques, però n'hi ha. Després també podrem utilitzar un esfoliant. Els esfoliants també són molt importants per lo mateix, per eliminar impureses i restaurar la pell per a recibir tots els productes que anem a ficar després, com poden ser els sèrums i les cremes. Tenim també tractaments, com poden ser tractaments de vitamina C, que són molt bons per a donar lluminositat a la pell. També tenim tractaments com poden ser antioxidants, també molt bons. Tot això podeu trobar en Druni. O sigui, això és accessible per a la butxaca, no és car. I per finalitzar... Diu el director, 3 caixes de Druni. Sí, en Druni, al Xemesí, vamos, sempre que arriba una a la crema, de Tània, sí. Has dit hasta el joc, me diuen. I per finalitzar, una crema bastant econòmica que podeu trobar en Druni, com és la de àcido hialurónico de la marca Nakomi. Són 4 euros i va de lo ideal, per a pell deshidrata. De luxe. I ja està. I després a l'hora de maquillar, Tània, perquè hem vist, jo he pogut veure fotografies, no sé si en tenim també, a més, per ahir alguna, l'antes i el després, i canvies a la persona, perquè potser veus una que té la pell un poc deshidratada o té molts granets, etc. I jo no sé el que fas milagres. Fas milagres. Bueno, jo l'únic que faig és potenciar el que la clienta en si... Com per exemple, si ja està maquillada. Jo el que faig, per exemple, és potenciar el que la clienta ja té al màxim nivell. O sigui, jo al màxim. El que fem les maquilladores és això, potenciar-ho tot al màxim i que realment elles se senten guapes i l'autoestima es puja. Per exemple, m'interessa, és l'antes i el després, però m'interessa un poc com lleves les ojeres o les bolses, que jo, en aquest cas, jo ho tinc de sempre, és herència, no és que m'aixit ara. Sí que és veritat que quan treballes en focus i tal molt, se te pronuncia més pel que siga, ¿vale? Exacte. Les bolses, però vegem així com marques el que són les bolses en blanc, el que és la barbilla, com ressaltes el nas per a que sigui més fi, no? Les fraccions. Això és la tècnica del contouring. Aquesta tècnica ve des dels Estats Units. És una tècnica que s'ha utilitzat sempre en fotografia, sobretot en fotografia en blanc i negre. És una tècnica, el que passa és que per moda, ara, per exemple, la família Kardashian el que fa és que aquestes modes que teníem un poc més oblidades tornen. És una tècnica que visualment és molt bonica, sobretot per foto i vídeo és espectacular. Clar, perquè remarques el que són els pòmuls, no? Exacte, però el que me comentaves tu de les bolses és una cosa que està ahí, no és com una ojera que pots tapar-ho millor. Les bolses continuen estant ahí, el que passa és que el que pots fer és dissimular-ho en clar i oscur. Tu pots aplicar en la zona de la bolsa un tono o dos més claret i visualment la teua bolsa va a desaparèixer, soles visualment, i sobretot en foto i vídeo. Això sí. Sí, també depèn de la llum, com t'enfoque... Exacte, la llum és molt important. Sobretot tu que treballes així, bueno, si tens uns llums espectaculars, però és important. Sí, sí. Què és el que més te demana la gent? Jo, per exemple, en la meva fisonomia, tu dius que m'agrada destacar els ulls grans,
els labios i els pòmuls, no? És el que més... Imagina jo que és el que te demanen. O cada una tindrà... A veure, de Hi ha moltes normal, formes de cares, també. jo podria dir que el 90% de les meves clientes és gent atrevida, gent que li agrada maquillar-se i gent que s'atreveix. No li agrada un maquillatge natural del dia a dia, un poquet de màscara, brillo i llau. No, és gent que li agrada potenciar. I això sóc jo. Pues ideal, com vulguis, vens. Entonces, el que més me demanen les meves clientes és això. Tu dona-li canya, que a mi m'agrada. Sí, jo, és veritat, i quan en televisió, quan han tingut maquilladora i tal, jo ho he dit. Tu dona'm canya i ressalta'm. Ressalta'm, i a mi m'agrada molt ressaltar-me els ulls. És el que més m'agrada. Exacte, sobretot una bona pestanya postissa és ideal per a ressaltar els ulls. Sobretot ara que venen festes i tot, que podem excedir-nos més en aquest tipus de coses, encara que jo te dic que les meves clientes totes se fiquen pestanyes postisses, són atrevides. Sí, és veritat, és que te fa l'ull millor, més xulo. I ara quines tendències se porten? Ara cara a Nadal, per exemple, te veig que portes molt de brillo en l'ull, he vist en fotografies teues que l'utilitzes prou. Sí, jo m'he fet així un maquillatge més o menys perquè pugueu veure què és el que se va dur en aquestes festes de Nadal. Este any, com a diferència d'altres anys, ja no se du tant el que és el glitter o la purpurina, com ho coneguem així, no se du tant, se du més les ombres satinades com poden ser aquestes, que sí que donen un toc així més de brillo, però no és molt exagerat. Les purpurines han deixat este any, per lo menos, de ser les protagonistes, això sí que és de veres. I en quant a sombres, el que sí que se du ara més són els fúcsies, els morats, és el que està en tendència. I per una altra part també se duen els tonos més càlids, com poden ser rojos, taronges, en quant a tendència. Després cada persona se pot maquillar com vulgui. Jo, per exemple, vos he dut una paleta perquè vegeu més o menys els tonos que estan en tendència actualment. Sí, una paleta de colors. Exacte. Més que res per a que pugueu veure quins són els tonos que se duen actualment. Són tonos més rojos, més encesos, més marró terrat, tonos molt vius. Estos són per els ulls o els llavis? Els ulls, això és ulls. Que des d'ací, quan portes les ulleres... Exacte. Això sols és pels ulls, se duen aquest tipus de tonos i també, com he dit antes, els morats, els fúcsies, el rosa, encara que sobretot estos està tot l'any en tendència a i continua estiguent per a aquestes festes. Per a aquestes festes, que demanen més per a l'última nit de l'any. Ahí sí que solen, perquè és Nochevieja, i intenten, no? N'hi ha que saber també com i de quina manera, perquè moltes vegades, de tant que volen, me refereix a una mateixa, no? Te passes i dius, uf, en tot el respecte al col·lectiu, que després és col·lectius de les xonis. Però... A veure, totes... M'està dient el director Tomà i el col·lectiu dient, no, és veritat, és que ara bufes i el col·lectiu de bufar ja està ahí dient-te coses. No, a veure, n'hi ha maneres i maneres d'aplicar una sombra perquè no te quedi aquest Vull dir, en tot el meu respecte, és una forma de dir-ho per a que sapigueu, no? No sé com arreglar-ho. No, tranquil·la, ara ja... No, això és simplement practicar la forma d'aplicar la sombra. Tu pots aplicar una sombra negra i que no te quede com una punya. Simplement hi ha que treballar, practicar, sobretot practicar la gent de casa per aconseguir i veure vídeos de YouTube. Pues ajuda, la veritat, ajuda. I assistir a classes d'automaquillatge, que també se realitzen. I és molt important. Tu tens el teu canal de YouTube en el que tu expliques moltes vegades. A mi el que més m'agrada fer en el canal és explicar productes, perquè crec que a la gent el que li agrada és que anar a un lloc i saber a lo que va, perquè moltes vegades, per desgràcia, no solen assessorar molt bé. Llavors, jo el que pretenc és que la gent, en pocs diners, pugui comprar productes de qualitat. I això és el meu objectiu en quant a ensenyar productes en el canal. Després, m'encanta ensenyar a la gent i veure que els somnis són possibles. Això com ho faig? A través dels vídeos de YouTube, d'automaquillatge, de maquillatge que faig a les models, així és com ensenyo jo la meva feina i com puc obrir-me al món sencer a través de YouTube.
Pues no sé si vols añadir alguna cosa més, Tània. Pues, Ara és el teu moment. Pues que moltíssimes gràcies per contar en mi, que jo estic per a lo que se necessite. Tinc moltíssima gent que per Instagram me pregunta dubtes i jo intento ajudar-los perquè sé que és difícil el món del maquillatge, no és fàcil. I per a mi el més important és que la gent pugui aconseguir els somnis, ja siga una clienta, fer-la sentir bé quan la maquilles, que ja se veig a l'espill i li puja l'autoestima, i tant a clientes com a professionals, ajudar-los en tot el que puga jo. Jo, Tània, te visitaré, perquè jo vull que me maquilles. Jo vull que un dia me maquilles, bueno, un dia no, i després en més ocasions, però me referisc que vull que un dia me maquilles perquè m'encanta aquest maquillatge i jo faig el que puc en mi, però jo vull que un dia me maquilles. No passa res, pots vindre a les classes d'automaquillatge que organitze. Si no, per 3 setmanes. Bueno. Sols me falta el temps, però també. Que moltíssimes gràcies, Tània, de veres. A vosaltres. Moltes gràcies. Pues després de parlar amb Tània Pallarès, és moment d'anar-nos a publicitat i tornem de seguida. No se'n vagin. No te quedes a pie. Autos Albalat te ofrece los mejores precios y calidad en coches, furgonetas y vehículos comerciales. No esperes más, ven y visítanos en Albalá de la Ribera. Mira este Fiat 500 gasolina del año 2015. Full equip, poco consumo, puede ser tuyo por 8.900 euros. Este Renault Megane Sport Diesel del año 2010, full equip, poco consumo, con 112.000 kilómetros, tiene un precio de venta de 9.500 euros. Mira este Peugeot 207 Diesel del año 2012, con pocos kilómetros, 44.000, por un precio de venta de 7.500 euros. Este Citroën C3 gasolina del año 2007 tiene poco consumo y 118.000 kilómetros. Puede ser tuyo por 3.900 euros. Este Mercedes A180 Diesel del año 2008, full equip con 150.000 kilómetros, tiene un precio de venta de 7.900 euros. Autos Albalat te espera. En la Consellería de Sanidad Universal y Salud Pública sabemos que detrás de cada cifra hay una persona. Por eso hemos aumentado nuestro parque de vehículos sanitarios. Porque las cifras son importantes cuando ayudan a las personas. Generalitat Valenciana, tots a una veu. Encara no has trobat el que busques? Mi Hogar i Mercahogar en Alzira posen al teu abast més de 30.000 articles de bazar. En cada campanya afegim nous productes. Mi Hogar en Avinguda Dignitat Humana 3 i Mercahogar en Avinguda Mediterrània 16 d'Alzira. Recorda, ahorra temps i diners en la teua compra. Els carrers de la ciutat també són ta casa. Els parcs i jardins de la ciutat també són ta casa. El que no faries a ta casa, no ho facis al carrer. Al carrer, com a ta casa, arreplega els excrements de la teua mascota. Ells no poden fer-ho, i és la teua responsabilitat. Perquè xafar una caca no dona sort. Educa al teu gos. Siguis responsable i dona exemple de bon comportament fent complir les normes de convivència amb mascotes als espais públics.
Respecta el teu entorn. Respecta els teus veïns. Donem bon exemple. Cuidem la nostra ciutat. Amb una ciutat neta, tots guanyem. Amo format, gos educat. Regidoria de Serveis Públics. Ajuntament d'Alzira. En la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública sabem que darrere de cada xifra hi ha una persona. Per això hem augmentat el nostre parc de vehicles sanitaris. Perquè les xifres són importants quan ajuden a les persones. Generalitat Valenciana. Tots a una veu. Pues continuem així i vos torne a recordar que si voleu eixir en prop de tu sols teniu que gravar-vos en horitzontal en el mòbil, agafar el mòbil, aixina, i gravar-vos. I ho envieu a videosriberatv@gmail.com i nosaltres vos traguem. Ara és moment de parlar d'una cosa molt sèria, una cosa que està afectant i del que han vingut des d'Algemesí, Josep Climent, de l'Associació Fòrum de Productors Agrícoles, perquè este 14 de desembre, dijous que ve, va tindre lloc una manifestació, si no m'equivoque, a les 6 de la vesprada, i ve a parlar-nos de què és Fòrum de Productors Agrícoles, per què aquesta manifestació i què està passant ara en les nostres cosetges. Què tal? Com estem? Bon dia, Josep. Bon dia, Susana. Collites, veritat, que m'està ratificant el director. És veritat, que és mestre, damunt és mestre, i estava pensant, has dit cosetges i és collites. Bueno, Josep, què és Fòrum de Productors Agrícoles? Bé, com el seu nom indica, som un grup de productors de fruita d'Algemesí. Som tots socis de la cooperativa d'Algemesí, de Copal, i som ja un grup prou nombrós que sorgirem simplement per xerrar, comentar, ajudar, facilitar la comunicació i poder aportar les nostres idees als consells rectors de la cooperativa i poder simplement ajudar. Això va ser l'inici d'esta agrupació, no formem encara associació, però som un grup de gent i ens maneja la situació actual de l'agricultura. Això és el que ens motiva per a defensar allò que és nostre. El productor agrícola pensem que està prou abandonat, els productes no se valen i la situació és un poc caòtica. El que no pot eixir del pou és el productor. I aleshores els productors, la mostra està en la manifestació que tenim programada per al divendres, en què ens tenim que manejar per solucionar la nostra situació. I és a les 6 de la vesprada, no? Sí, la manifestació és el proper dia 14, a les 6 de la vesprada, en Algemesí, i estem Ahí estan mirant la gent pel cartell perquè vegin on deuen d'acudir. Estem comunicant a tots els que podem a través de les xarxes socials. Tenim uns assumptes concrets perquè la situació, ja ho he dit abans, no és gens favorable al productor. El productor treballa tot l'any, inverteix el seu pressupost i a l'hora de replegar li se queda pràcticament en res. No plega a traure ni els seus propis jornals, la seva faena, i el producte no és que no se valga, el producte se val. Si anem a comprar a una botiga fruita del nostre poble, en la botiga val. Si anem a Europa a comprar la fruita que estem enviant a Europa, la fruita val. I en canvi el productor no se pot manejar ni pot traure res d'eixa fruita. El problema sí està que l'agricultor treballa molt, cobra molt poquet, que apenes li és per a cobrir els seus gastos, com bé ha dit,
i en les tendes, supermercats, etc., en els comerços se ven al doble, triple de preu. Clar. Això ens ha dut a la manifestació que anem a fer el proper divendres. En aquesta manifestació lluitem per aconseguir una sèrie de punts, no són molts, podríem parlar-ne de molts, però ho hem estructurat en 4 punts. Enguany hem sofrit una pedregada molt important, el terme d'Algemesí ha sigut un dels més afectats. Moltes conseqüències. Amb conseqüències terribles, conseqüències de que encara hem acusat més la situació del camp. La fruita pedregada pensàvem que la indústria podria fer-se càrrec d'ella i la indústria està fent-se càrrec d'allò que pot. Aleshores, la taronja està penjant en l'arbre, no es pot collir perquè no té eixida fàcil, al productor no li va pregar pràcticament res perquè de collir-la val diners, demanem en la manifestació una ajuda econòmica no per a nosaltres, sinó per a netejar els arbres. La fruita no es pot quedar penjada a l'arbre, es té que llevar per a que l'arbre el proper any continuï produint fruita, i hi ha una xicoteta subvenció, però no és suficient per a poder abastir a tot el terme d'Algemesí. I no el terme d'Algemesí, els termes colindants també estan afectats. I l'ajuda ha sigut molt poca. Després també demanem la condonació de l'impost de l'IBI, l'impost de rústica. Nosaltres pensem que ens deuen d'ajudar des dels organismes oficials i això és una sol·licitud que pensem que no seria desgavellar en comparació a altres sectors de l'activitat en què se'ls ajuda, que ens pareix correcte, però el nostre sector necessita ajuda necessària i precisa. També demanem que se reduïsquen els mòduls, perquè hi tenim un greu problema, i és que qualsevol ingrés que hi hagi de les taronges, encara que sigui mínim, anem a suposar que de la taronja pedregada ens quedaren 2 cèntims per quilo. D'aixòs 2 cèntims per quilo se deurien de pagar el percentatge dels mòduls. Demanem que se reduïsquen els mòduls a 0, que no recaiga tot sobre nosaltres en un moment d'angoixa com el que estem. I per últim demanem també que se controlen les fronteres en la fruita que procedeix de Sud-àfrica. Totalment. Sud-àfrica i Egipte ens estan enfonsant en una agonia que no cessa. No cessa perquè cada vegada, i Europa no estan fent de moment res, cada vegada se solapa més la fruita que procedeix d'aquest continent en la fruita que s'envia a Europa. Això ha fet que enguany la primera part de la campanya, en premsa així moltes vegades, no han pogut traure cap en la fruita de primera temporada. La de la segona no està massa bollant i la tercera no se sap. Però la tercera ja se solapa en les clementines de fora i aleshores quedarem exactament igual. Aleshores, si no se controla aquesta situació des de Brussel·les, el productor valencià està morint de pena de veure que no pot traure els seus productes. I això té solució, perquè simplement és posar de la seva part i ajudar a l'agricultor, que realment és qui dona d'abast, o sigui, qui abasteix a les grans empreses, etc., i dona a guanyar, i dona a conèixer també els nostres productes agrícoles fora de València. Sí, la cadena d'alimentació, des que ix fins que plega al consumidor, té una sèrie de processos en els quals tots trauen la seva part, però el productor té que esperar-se a que tots traguen la seva part i en el cas de les cooperatives el que queda és per al productor. Si queda alguna cosa, bé, i si no queda res, també. És trist. Clar, aquesta situació ens encoratja als productors perquè no és una situació real. Nosaltres venem a molt baix preu i el consumidor compra a molt alt preu. Jo recorde anys enrere, molts anys enrere, que tindré un camp per a tindre béns.
Ara, avui en dia, tindre un camp és tindre una ruïna, no? Per dir-ho d'alguna manera, en tot això que està passant. I això és una altra situació que ens trobem els productors, nosaltres, que no som llauradors, som fills de llauradors, ens agrada el camp i anem al camp quan podem, ens trobem en una situació molt peculiar, per la qual va sorgir Fòrum també. I és que els nostres fills, la majoria no són llauradors. Els nostres fills no els agrada la terra. Tenim un problema i és que la terra, almenys en el Xemesí, no té valor. No té cap valor. Ha perdut fins i tot el valor de renta que tenia la terra. Aleshores, en aquest moment, ni se compra ni se ven, perquè no té preu la terra i aquest problema anem a traslladar-lo als nostres fills. És cert. I Josep, tot això passa sols en aquest sector de cítrics, de taronges, o passa també en l'arròs, etc. Passa en tot o sols en... El món agrari en general està molt malament. El món agrari, l'arròs, no entenc massa, però l'arròs, si no fos per les subvencions que pot tindre i per les grans parcel·les, tampoc està bollant. Jo vaig tindre, de menut, en companyia dels meus pares, vaig tindre arròs i pense que des d'entonces fins ara l'arròs no alça cap. Si ens parlem de l'agricultura d'altres regions, com per exemple Múrcia, Andalusia, Almeria, ells han sabut canviar a l'agricultura de conreu i aleshores tampoc són massa bollants. Se basen en produccions conforme poden, jornalers conforme poden, i aleshores tampoc està massa bollant. Però que l'agricultura té que canviar. Hem de canviar-la si volem fer alguna cosa en ella. Però està molt complicat perquè les ajudes són molt poques. És la més perjudica. Clar, els seguros, per exemple, ens ha passat coses molt curioses en l'assegurança i és que assegurem els productes, ens pedrega i a l'hora de la veritat la pedregada t'assumeix, el seguro assumeix un percentatge i que ens donem compte que no és el real i després quan te dones compte la fruita no serveix perquè ni el seguro t'ha donat el que realment hi havia ni tu pots comercialitzar-la perquè està danyada. Aleshores tot està en contra del productor. El productor dona moltíssims jornals, la gent no es queixa d'això, però el productor és el que realment està donant a moltes famílies de menjar. I aquesta situació tampoc la tenen en compte les institucions ni ningú. És a dir, en certa mesura, una de les causes de la manifestació és l'abandonament que ens sentim de les institucions. I per això el divendres, i aprofite altra vegada, el divendres dia 14, a les 6 de la vesprada, en el Xemesí, en la plaça del Convent, on està el Museu de la Festa, iniciarem aquesta manifestació des d'allí fins a l'Ajuntament, on donarem a les autoritats un manifest on expressem tot el que acaba de contar-li. Pues esperem que isga molt bé, que la gent acudisca, que se faça de notar. Jo sé que n'hi ha diferents col·lectius, com per exemple a Basaja, que està lluitant per això també, etc. I que es donen compte des de a qui li corresponga, que es doni compte i que ajude més a l'agricultor, que al fi i al cap València, perquè estem en València, sempre ha sigut terra d'agricultors i sempre hem viscut de l'agricultura. Sí, nosaltres tenim representants a València, polítics, al Ministeri en Madrid i a Brussel·les. Però, clar, Brussel·les està molt lluny, els polítics estan allí, però per les notícies que tenim, a l'agricultura no li se recolza tot allò que se hauria de recolzar, segons nosaltres, els productors. Així és. Vos desitge, Josep, que vagi molt bé, molta sort, que es donen compte, que vos donen aquestes ajudes que vos tenen que donar, que siga tot un èxit la manifestació del dia 14. Ja no me refereix com a la gent que vaig a la participació del ciutadà, que també, sinó de cara a aquestes institucions que deuen de posar els ulls en vosaltres. Moltes gràcies. I ara el que anem a fer és anar-nos per aquest matí, Mònica Oltra, en Carcaixent,
ha fet una visita i ha donat una roda de premsa i nosaltres, des de València Televisió, Horta Televisió i Ribera Televisió, hem estat allí i això és el que ha passat. Bueno, ja a pelo, sí, també. Sí, en primer lloc, agrair moltíssim a la vicepresidenta que hagi vingut a Carqueixent, era una visita que ens vam atendre des d'ella, i conforme us estava dient, molt bé el plantejament perquè li permet conèixer quina és la realitat dels pobles en aquesta reunió que hi ha hagut amb l'equip de serveis socials, i d'ací anem a veure les inversions que s'han fet actualment, que és el CRIS i el centre de dia, un centre molt necessari en la Ribera perquè tenim moltíssimes persones amb malalties mentals. Són persones que no ens podem perdre-les perquè són necessàries, simplement hem d'actuar. Quan tenim un constipat actuem, però en aquestes coses era diferent. Doncs això ha necessitat l'encoberta coberta gràcies al suport de la Generalitat, de la Diputació i de l'Ajuntament. Una col·laboració a tres bandes que serà en benefici de tota la Ribera. I això ja és magnífic. I ara li ho ensenyarem i esperem que vingueu i que pugueu també donar-li difusió. ¿Para cuál será la apertura? Pues estàvem comentant, l'obra ha acabat en un temps rècord i dins del programa, o sigui, l'empresa ha treballat molt bé, s'ha ajustat, és quasi un miracle, jo no m'ho creia que poguera ser, però l'activitat és probable que comenci a final del tercer de març aproximadament, en el primer trimestre del 2019. Sí. Bueno. Com ha anat la reunió? Molt bé. La veritat és que primer agrair a l'alcalde, a la corporació, la càlida benvinguda que sempre ens dona quan venim a Carcaixent. Ja ho vam comprovar en la fira i ara en esta jornada més de treball. Que efectivament jo quan visite els municipis a mi m'agrada reunir-me en la corporació, amb tota la corporació i que expressen les seues opinions, les seues preguntes, etc. I després en l'equip de serveis socials. Per què? Perquè és molt important que els equips de serveis socials, que són, com dic jo, la nostra trinxera, quan nosaltres prenem decisions polítiques que afecten a l'àmbit de les polítiques socials, qui té que dur-ho a terme després són les persones que treballen als serveis socials municipals i per això és sempre molt important escoltar la seva opinió, què coses pensen que poden millorar, què coses hem de, reforçar, etc. I també agrair el treball que fan, perquè els equips de serveis socials fan un treball moltes voltes que la gent no coneix, però són, els sanitaris de lo social. Cuiden la malaltia, de curar la malaltia social, que moltes voltes és tan important com la física, perquè ens pot dur fins i tot a situacions de posar-nos malalts de veritat físicament. I per tant, agrair, escoltar i treballar i planificar. Aquesta és un poc l'agenda de treball. Després visitarem també la residència de persones majors i, com deia l'alcalde, el CRIS i el centre de dia, que és molt important perquè també la gran assignatura pendent que nosaltres ens trobarem quan arribarem al govern de la Generalitat va ser l'atenció a les persones amb algun tipus de malaltia mental, que tenim que recordar que cada volta n'hi ha més persones, l'OMS ja calcula que per a 2040 n'hi haurà una afectació de pràcticament una quarta part de la societat. Recordem, qualsevol coneix segurament persones que passen per una depressió, que passen per algun tipus de malaltia mental i això ara necessita de recursos i és el que nosaltres estem posant en marxa i en Carcaixent serà el primer, a més, que posarem en marxa d'este plan que hem fet entre ajuntaments, Diputació de València i Generalitat, el qual demostra que la col·laboració entre institucions és fonamental per al benestar de les persones i per a posar en el centre les necessitats de les persones i efectivament ha sigut un temps rècord l'obra i va ser d'esta experiència el primer que posem en marxa que per a una població que necessita recursos per a poder estabilitzar la seva vida, per a poder, en definitiva, tindre una vida el més normalitzada possible amb el suport de l'atenció a aquesta malaltia mental que estiguem patint. Quanta gent pot acollir?
El centre de dia són 20 persones i després el CRI són 70 places. Però 70 places no vol dir 70 persones, perquè allí el que hi haurà seran cursets, tallers, teràpies, per tant hi haurà una rotació i estem parlant aproximadament de 250 a 300 persones malaltes per a tota la Ribera. Estem parlant d'una població malalta al voltant de 800 persones en una de les comarques més poblades. És una necessitat, hi havia una necessitat, una carència, i ara per primera vegada des del sector públic se va atendre. És com deia la vicepresidenta, la gent que està malalta va a un centre de salut normalment, però aquest tipus de malalties la gent està en casa, està amagada, i la tenim que recuperar. És que no podem perdre aquestes persones, són persones que les hem d'incorporar, una qüestió de dignitat també. És que si no, com a societat estem anant cap arrere, i és al contrari. Hem d'avançar, hem d'estabilitzar-nos en primer lloc i després avançar gràcies a aquestes inversions que se fan des de Generalitat, Diputació i Ajuntament. També és ambulatori, que és molt important. No és residencial, és ambulatori. Per a treballar amb la gent, per a fer polítiques d'inclusió i no de segregació. Entonces es tracta de treballar no només la inclusió, també moltes voltes un itinerari laboral, per això ara se dirà en crisol, d'orientació també laboral. La idea és que aquestes persones puguen tindre la vida més normalitzada possible, i això és una intervenció comunitària. El que denominem intervenció comunitària, que és el que també les associacions d'afectats estan demanant, és el que diu l'OMS. Hem de fugir d'aquesta idea de residencial, de segregar, d'apartar, d'amagar a les persones i treballar en un sentit comunitari, perquè, com dic, és que per ahí poden passar totes les persones. Amb el permís de l'alcalde, puc fer una pregunta sobre el SIDA, amb Mònica? Per supost. Farà unes 3 setmanes la vicepresidenta va estar en el SIDA i allí va anunciar que el Consell arbitraria una sèrie de mesures per ajudar als afectats per les inundacions del 16 de novembre. Aleshores, com està? Quan s'aprovaran aquestes mesures? El divendres passat ja s'aprova. Este divendres passat, no l'anterior. L'últim Consell aprovarem el decret ja de les ajudes de les pluges de la Ribera. Sí, està aprovat. L'altre dia no hi hagué Consell perquè era el 7, l'anterior, l'1 de desembre va ser divendres. L'1 de desembre està publicat ja, el decret està aprovat. Tal com diguérem, jo vaig dir esta setmana no la següent. No, tal com ho vaig anunciar ho hem complit. Ja tenia 45 dies per a que els ajuntaments presenten els danys. De tots els danys que es calculen, de personals, d'infraestructures, edificis, etc. Ara n'hi ha 45 dies des de la publicació del decret per a que els ajuntaments presenten els danys, després se fa l'avaluació de dany i això ja del fons de contingència se paga. Bueno, i això és el que han estat dient en esta visita que ha fet Mònica Oltra. Ja amb aquest reportatge nosaltres continuem en les entrevistes i ara anem a parlar d'Ixe Valencià i de l'economia, i per això no tinc altra millor persona com és Jordi Pérez Troballengua. Què tal, com estem? Hola, què tal, com estàs? Moltes gràcies per convidar-me. És un plaer. A més, jo pega ja la volteta per la teva pàgina web, que ara parlarem d'ella, i de veres és meravellosa per a nosaltres els valencians. Que he de dir que ens veuen en València Televisió, Horta Televisió i Ribera Televisió. Mira, la idea bàsica de la que partim nosaltres és que el 90% dels valencians entenem el valencià, el 50% el parlem. Però quan un valencià no parlant ens trobem una persona castellana, ens passem al castellà. És cert. No tenim cap raó. És cert. Però ho fem. Si estem un grup de persones i ve un castellà, encara que ens digui, per favor, parlem en valencià que vull aprendre, nosaltres som cabudets i ens passem al castellà. Jo crec que és educació, el millor. És educació i encara no tenim aquesta cosa. I resulta que l'Acadèmia de la Llengua Espanyola ha fet un estudi, i l'estudi és que el 16% del producte interior brut espanyol li dona el castellà. En el País Basc, la llengua basca, l'euskera, és el 4,2%. El valencià no valdrà res, algo valdrà. I la prova d'això, mira, aquesta és una revista que hem fet ara, que se diu Bon dia, el valor de l'economia en valencià. I nosaltres així hem posat alguns anuncis, algunes referències, que per exemple està Consum.
consum ho fa quasi tot en valencià. Està Primark, que quan va vindre Primark a València diu tot el món està convidat. Home, una companyia irlandesa que es pren la molèstia de fer-ho en valencià, esta gent sap sumar. I si ho fan en valencià és perquè paga la pena. Cervesa l'Àguila, que si vols és madrilenya o si vols és holandesa o no sap molt bé, perquè ja són molt diners, diu Amstel, Premis Cacau d'Or. És cert. Què vol dir això? Que es va fer fa poc en l'Alcúdia. Que es prenen la molèstia. Per què? Perquè com que saben sumar i ho fan en valencià vol dir que estan fent negoci. I nosaltres, els valencians, no tenim que fer-ho, home. És cert. Doncs això és la idea. Ja parlant de la revista Zero, he de destacar un article que va escriure el nostre company Miguel Ángel Martínez, que per cert acaben de donar-li la insígnia d'or, bueno, encara no la té, però ja està concedida, i li donem l'enhorabona. Li donem l'enhorabona per tota la feina que ha fet, tota la feina que ve fent, que no és d'ahir. No és d'ahir. Ell i el seu company, que en aquest moment, perdona, Miguel Ángel, però no me'n recordo del seu nom, i ha escrit una de Rivera Televisió. Doncs mira, és aquest article d'ací, en el qual ell explica per què Rivera Televisió... Rubio, me diuen, que és el seu company. El seu company. Per què Rivera Televisió es pren la molèstia de reduir el seu mercat, perquè si ho fera en castellà ho podia fer hasta Tomelloso. Perquè segurament el que ells fan estan donant, només que, clar, és una empresa i té que guanyar diners, però estan donant també un servei. I aquest servei és el que té un retorn, i si no, no tancaria. Per què empreses com, ara posem premsa, estan fent edicions en valencià? Perquè n'hi ha subvencions, evidentment. Exacte. Però també perquè n'hi ha una gent que està disposada a viure en valencià. És molt bonic saber la nostra llengua, també. Clar, mira, n'hi ha dues coses, te vaig a contar dues coses. Una xiqueta d'Albacete, quan encara estava a Canal 9, li diu a son pare, papá, se habla el japonés. Y diu, chica, ¿y eso? Diu, porque estoy viendo los dibujos y los entiendo. La xiqueta estava veient els dibuixos de Canal 9 i els entenia. El que vol dir que si vols entendre el valencià l'entens. L'Albacete, una xiqueta, l'entenia. I una altra cosa és, per entendre bé el valor que té el valencià, este matí tenia una reunió amb una persona que és de les que diu, parla'm en valencià, que t'entenc. I jo, cabudet, me dic, vale, va, faré l'esforç de parlar-te en valencià, perquè quan tu parles en castellà, la tendència és... Doncs jo li dic, si tu estigueres en Austràlia, allà, en un racó d'Austràlia, i tu que eres castellano parlant, sentires parlar en valencià, què el passaria? I faig així. Gran, això seria gran. Doncs això. La llengua és sentir-nos en casa, sentir-nos part d'un poble. I la gent que el parla o que no el parla, és part del seu patrimoni també. Per tant, és una barbaritat que no estem defensant-lo com la part fonamental de la nostra cultura. I el que té que salvar el valencià no és que se facin subvencions ni que se faci això, sinó que siga normal i que quan tu vagis a un gran magatzem t'atenguen en valencià o t'atenguen en castellà. A mi em va passar que quan vaig crear... Això és una empresa. Vaig crear l'empresa, vaig anar a un notari i li vaig demanar el títol en valencià. Em va dir que no podia ser. No podia ser. Vaig anar a un altre. I me diu que no pot ser. Ja, 2 voltes. Vaig a un altre i me diu, cap problema. I dic, ja, no pot ser i cap problema. Diu, sí, perquè el Col·legi Notarial té un servei de traducció gratuït. Què és? Què és? Vull dir, estan tan acostumats a no complicar-se la vida que per a viure en valencià tens que buscar-te i furgar i furgar. Contra més normal siga, el primer notari, si és de baix. Si no tens que fer res, vas al Col·legi Notarial, ho fas, i potser ni ho sabia l'home. Però el cas és que nosaltres podem fer les coses d'aquesta manera. És cert que els xiquets ara, n'hi ha molts xiquets que tenen ensenyament en valencià, però al carrer, com que no tenien televisió en valencià, la genèrica, la que feia futbol i la que feia tot això, doncs, clar, experiències com Tele Rivera fa que la gent, quan estigui mirant la tele, veja els programes en valencià i això fa que la gent pugui viure amb més normalitat el valencià. Aquesta és la nostra idea. I a partir d'ahí hem creat un buscador que és una pàgina web, que és la que tu estaves comentant. Sí, la pàgina web que es diu Troballengua. Exacte, sí, troballengua.com, i allà se pot trobar informació de... Mira, sí ho tenim. Ah, fenomenal. Perquè pugues anar dient... Exacte, mira, veus ahí, ara tenim 5.000 establiments enregistrats. I en la part de dalt n'hi ha una... A la part de l'esquerra està el buscador, si se pica ahí, entonces apareix la possibilitat de buscar per activitat professional, per província, per comarca, qualsevol d'ells que se marque,
Digues una, per exemple. Sí, la primera mateixa, eixa mateixa, a veure si n'hi ha algun. Si ara se posa a buscar i ja ho tenim. Ara, nosaltres d'aquesta activitat en tenim registrats 65, però si ara se pica en la part de la població, doncs podríem triar. Clar, 5.000 per a tot el territori són pocs. Per nosaltres, per exemple, anem a treballar per ajuntaments, ara tenim 30 ajuntaments en els que col·laborem. Fica Massanassa, per exemple, si està... Massanassa, no sé si n'hi ha alguna cosa. O Torrent, València... València, per exemple. En Alzira també n'hi ha. Alzira... A veure, mira Alzira, a veure. Però lleva-li l'activitat. A veure. Ahí, pica a la dreta l'aspa que n'hi ha a la dreta en activitat. Ahí, molt bé. I ara pica Alzira. Així no és fàcil per a... Sí, pots buscar-ho i també pots buscar, si tu dius, bueno, si no n'hi ha a Alzira, què és? Doncs ho pots buscar en la comarca. I ahí ho tenim, i ara piques ahí, i en Alzira nosaltres en tenim registrats 26. Clar, si ara entres en qualsevol d'estos que està en roget, ahí a l'esquerra, piques en qualsevol d'estos, arreu. Doncs ahí n'hi ha una foto, si abaixes un poc veuràs que n'hi ha la ubicació. Ara n'hi ha un problema en el Google Maps perquè això va a voltes i a voltes no va. Però ahí n'hi ha un mapa de la ubicació. Exacte, sí. I després n'hi ha l'explicació d'on està el negoci, el telèfon, tot això, i més avall està l'explicació del negoci. Clar, en això el que es pretén és el valor de l'economia del valencià. Clar, perquè si tu vas a un puesto, perquè nosaltres, mira, vaig ensenyar una cosa que és molt important, perquè el nostre logo és este. No sé si la càmera ho veurà bé. Sí, estem en la teua pàgina web. Vale, doncs ara després mirarem ensenyant-me el logo este. Sí, mira. Veus, el logo este, que està així, ahí diu, així t'entenem. Per què? Perquè el 90% dels valencians entenen el valencià, entonces entendrem-nos la mar de fàcil. No n'hi ha... De tots els valencians, forasters també. Què vol dir? Que si jo vaig a un puesto i jo veig que així t'entenen, doncs li pots explicar en valencià el que tu vols i te parla en valencià o en castellà, però no és una dificultat que tu li digues a la persona el que tu vols. És que una cosa és que t'entenguen el valencià, que sàpien el valencià, tu parles el valencià. I una altra cosa és que no sàpien el valencià, que no l'entenguen i entonces, clar, per supost... Claro, en sabem dos. Exacte. En sabem dos, però si l'altra persona m'entén, quina raó tenim per a canviar de llengua? Jo estic convençut que si jo me'n vaig, per exemple, a Oriola, i veig allí en una porta d'un establiment un cartell que diu que ahir m'entenen, jo, Jordi, entraria fàcilment a aquest comerç. Per què? Perquè estic en casa. I a mi no me va bé que me diguen que l'hablen espanyol. És que el valencià és una llengua espanyola que li peguen les voltes que vulguin. No és una llengua russa. No. És una llengua espanyola. Exacte. I ja està. Entonces, vull dir que parlar espanyol, doncs estic parlant en espanyol, que caram. I després ahí en la... Perdó. En la pàgina web tenim un apartat que és de poblacions, en la qual tenim informació... Ja estem veient una altra vegada. Perfecte. Doncs si entra en Alzira. Entra en Alzira. Així no ho veurem més clarament. Un poble de la comarca. Si entres en Alzira veuràs que n'hi ha informació sobre els llocs d'interès natural, els béns culturals i les festes. De tal manera que quan volem fer alguna activitat lúdica o quan volem fer alguna activitat de cap de setmana o conèixer les nostres tradicions, podem... Clar, si ara veus, ahir són fotos, veus, van canviar les fotos, ahir n'hi ha l'explicació de la ciutat, ja baixes un poquet més, i ahir tenim els llocs d'interès cultural i els espais naturals. I ara, si piques un d'exemple. Ahir mateix, Això és un enllaç a la pàgina municipal o, eventualment, a la Viquipèdia, segons sigui el cas. I què és el que es tracta? Que si jo vinc a Alzira i vull saber què és el que n'hi ha, doncs que ho puc trobar fàcilment. Un problema que tenen les pàgines dels ajuntaments és que cada pàgina té una estructura diferent. També estan les festivitats, m'està dient. Sí, les festivitats també estan, perquè nosaltres, mira, nosaltres tenim uns 3.000 llocs d'interès natural, uns 3.000 espais naturals i unes 7.000 festes. Per què? Perquè si volem conèixer el nostre territori, tenim que saber on està. Si jo vinc a Alzira i no tinc una guia, doncs no sabré què és el que és interessant. Si jo vinc a Alzira i n'hi ha festes, dic, podia haver fet no sé què, caram, informa't. Te diria que una de les coses que té de bo aquesta pàgina és que quan l'estructura és la mateixa per a tot el territori, per a tot el país, això ens diferencia molt perquè n'hi ha pàgines municipals, comarcals, de la mancomunitat, de la província, de turisme, de comerç, de no sé què, de no sé quantos, i al final entres en una pàgina municipal i te perds. Nosaltres el que fem des d'aquest buscador és que des de la nostra pàgina enviem a la pàgina municipal, de tal manera que si la gent vol trobar informació, ahí té tota la informació
que li puc aprofitar per a poder vindre a Alzira i disfrutar d'Alzira i gastar els 6 diners a l'Alzira. Perquè si tu vens així i no saps el que n'hi ha, què tens que fer? És cert. Doncs ja està. Això és bàsicament la cosa que fem. I després n'hi ha un apartat, que és el de festes, que hi tenim la possibilitat de saber totes les festes que n'hi ha cada dia de l'any. I després n'hi ha en una columna, aquesta columna de la dreta, que estan els destacats, que són els que hi haurà els pròxims dies. Este cap de setmana què podem fer? Doncs mires ahí i veus a veure en quins pobles n'hi ha festes. Està el calendari, està... Exacte, i tu si piques en l'esquerra qualsevol dia t'apareixen totes les festes que n'hi ha un dia arreu, el que siga, veus, doncs ahí apareixen els dies que n'hi ha de festa. Doncs a cada un n'hi ha més. Això és avui, el que n'hi ha avui. Exacte, si és el dia d'avui, això és el que n'hi ha avui, i ahí pots dir, bueno, avui què tenim que fer? No res, doncs m'ho a veure el que n'hi ha. Clar, som mals usuaris de la llengua els valencians, perquè tenim aquesta tendència a passar-nos al castellà sense que ningú ens ho demani. Però som també mals usuaris del territori, no el coneguem. Cert, i sempre ho dic, això sempre ho dic jo. Que sí? Perquè tenim poblets molt boniquets, poblets que desconeguem, i, ojo, nosaltres perquè vivim per aquesta zona, però els que viuen en una altra zona de València tampoc coneixeran aquesta zona, i és molt xula també, i molta història és la que té. És que moltes voltes som especialistes en fer no sé què. Fa molts anys hi havia una revista que feia un article que se deia La paella assassina. I era la paella assassina perquè matava totes les altres classes d'arròs que se'n fa. Perquè què fem? Mone de paella. No mone d'arròs caldós, de puigero o d'arròs en crosta o arròs... Però com el cafè. Exacte. Mone a fer un cafè. I no te'n vas a te fas una tila. Dius, no havia un cafè? O un refresc, o una cervesa, etc. Exacte. O un cigarro, no sé què. No, mone a fumar. No fumes, però mone a fer un cigarro. Clar, la idea és que si nosaltres sabem quines coses podem fer, començarem a gastar-les, i una altra cosa que està passant, els pobles menuts estan buidant. Clar, quan lleves l'escola i lleves el comerç, el poble s'ha mort. Cert. Si nosaltres comencem a visitar-los, la gent començarà a fer negocis i començarà a fer coses i ja està. L'altre dia vaig llegir que en Millars, que és un poble d'ahir per Bunyol, un poble xicotiu, hi havia un matrimoni de Dénia que se n'havia anat a viure allí per a rescatar el forn perquè tancava. I l'Ajuntament va estar buscant a veure qui se feia càrrec del forn per a que no tanque. Lleves el forn, lleves no sé què, lleves no sé quantos, i el poble se'n va a fer punyetes. I llavors, clar, si nosaltres som els que els visitem, doncs vas allí, després n'hi ha una altra que se fa una casa i després, a poc ho repeteix. Clar, és que tenim un país que és molt bonic. És cert. Doncs jo estaria 6 hores parlant, que és el que comentava abans de l'entrevista, perquè a més a mi aquests temes em fascinen i estic segura que tots els que estan en casa veient-nos en València, en l'Horta o en Ribera també estan ahí i ja tenen tots la teva pàgina i estan mirant-la des de... Doncs a gastar-la i a fer suggerències i entre tots ho farem tot. Exacte, doncs moltíssimes gràcies, Jordi. Gràcies a tu. Mil gràcies de veritat i aquesta és la teva casa com vulguis vindre. Doncs moltes gràcies per tot i ha sigut molt agradable. Nosaltres volem trobar llengua per a trobar la nostra llengua. Molt bé, gràcies per tot. Moltes gràcies. Gràcies. I del trobar llengua ens anem ara a buscar les vostres